Aquest any hem ampliat una mica més. L'any passat teníem 42 escenes, aquest any en farem 46. Vull dir que el recorregut hem canviat una mica, però més o menys com que el de l'any passat va agradar molt i així, doncs hem repetit, perquè també ens va molt bé perquè aquest any tenim l'oportunitat de poder baixar l'estrella que teníem a dalt a Santa Magdalena. Aquest any és el 20è aniversari, doncs, que la tenim muntada. La baixem aquí, llavors el recorregut que teníem ja de l'any passat ens ve molt bé, doncs, per poder-la muntar amb un prats que tenim aquí sobre, i així hi passarà, doncs, tots els visitants del Pessebre podran passar per davant de l'estrella. Creiem, doncs, que és una cosa molt, que serà molt agradable poder passar per allà. I podrà veure, perquè hi ha molt poca gent, doncs, que l'hagin pogut veure dalt en situ, així allà tocar-la, i poder-la veure així faran la idea de lo gran que arriba a ser, que a vegades des d'aquí baix no te l'has feta. Aquí, com que sabeu, doncs, el Pessebre, doncs, està farcit d'oficis. D'oficis, doncs, que molts, la majoria, ja per desgràcia, doncs, ja s'han perdut o que no es poden fer ja, doncs, del que es feia abans a la pagesia, no? Hi ha, doncs, des dels hortelans treballant al camp, o els oficis aquests replegant herba, que es veu com fan les paieres, doncs, que s'havia fet de tota la vida, o llavors es veu la matança, que també és una cosa que també s'està perdent. La matança, doncs, veuràs el ferrer, que fan encara treballant allà a l'enclusa i fent forja, vull dir que això també ja quasi bé no hi ha lloc que es faci. Veuran els fusters, que són artesans, veuran uns de filar i cardar la llana i a més fan esperdenyes, que també això es veu molt poc. Veuran el fer les espelmes. Aquest any ens hi hem ficat una altra, doncs, que era molt típica de puestos així, que és una taverna. Veuran a veure com el funcionament, doncs, que anava la gent, doncs, allà a passar el rato. Totes aquestes, llavors tenim les del bosc, que hi ha els traginers, que hi ha a fer la pila de carbó. Veuran a veure com hi havia els carboners abans, doncs, que com que com tenien la pila encesa no la podien abandonar, l'havien de vigilar 24 hores seguides. Doncs llavors hi vivia tota la família al costat de la pila. Jo em recordo que era molt petitet i aquí a Jonetes, doncs, a la vaga, encara hi havia una família, doncs, que havia nascut els fills i tot allà a la vaga, doncs, fent la pila. Vull dir, totes aquestes, que val molt la pena veure tot això. Els dies són el 25, el 26, el 28 i el 29, i cada dia, doncs, a partir de les 7 de la tarda. Fem a partir de les 7 de la tarda, doncs, fins que ja no hi ha visitants. Vull dir que no, l'horari de tancada, no tenim horari fix de tancada. Continuem col·laborant, doncs, hem firmat una altra vegada un any més, doncs, un conveni amb Càritas, doncs, per poder ajudar la gent. Doncs sabem que són moments molt difícils, que hi ha gent que ho passa molt malament, i doncs hem trobat molt bé, l'any passat ens va anar molt bé, doncs, poder-hi col·laborar, tant amb ells com amb nosaltres, i ens sentim molt satisfets d'haver-ho fet. També hem col·laborat amb altres coses, amb actes socials i així, i aquest any, doncs, si tot ens va bé i així, mirarem, doncs, de poder continuar-ho fent. La gent, l'any passat, hi teníem en les escenes treballant-hi 370 persones. Llavors, a més, doncs, tota la gent, doncs, que es cuida dels aparcaments, que es cuida dels camins, que es cuida del llum i així, doncs, unes 400 i pico de persones. Clar, pensant, doncs, que a Jonetes som 320 habitants o així, vol dir que llavors vol dir que ens ve molta gent de fora, ven de tota la vall treballant i així, no? Clar, els agraïm molt, doncs, que ens vinguin, i llavors és la manera, doncs, que podem fer el Pessebre que estem fent. També hem d'agrair molt, doncs, ara veieu que estem treballant aquí, el dissabte, doncs, la gent que venen el dissabte, que ja fa un mes que hi treballem, doncs, d'ara fins a Nadal, doncs, cada cap de setmana, doncs, venim aquí a treballar. Llavors, molt són aquests els verdaders protagonistes del Pessebre, no? Doncs aquesta gent que cada dissabte, doncs, són aquí, fer les construccions de les barraques, de les cases, és aquests els que porten el pes fort del Pessebre. Per poder-hi participar, doncs, posés en contacte amb qualsevol membre de la Junta del que és el Pessebre Vivent, i estem molt contents perquè aquí no és, o sigui, no tenim mai allò un número determinat de gent que necessitem per les escenes, no? O sigui, si hi cabem, si l'any passat érem 370, doncs, i aquest any fóssim 400, doncs també hi cabaríem, també iria perfecte. Vull dir que estaríem molt contents, doncs, si bé ens ve gent i ens demana per venir a fer el Pessebre, doncs, mirant, doncs, una mica, doncs, el que es fa d'aquí de la gent, complint, doncs, més o menys el que hi ha estipulat, estaríem encantats de que si algú vol venir, que pogués venir. Mm.